gent. Destacaria sobretot doncs els moments quan hem guanyat campions de Catalunya i els campionats d'Espanya, que per sort n'he pogut disputar 3 i, bueno, disputar-ne 2, l'altre estava lesionat, però vaig poder anar igualment. I d'utillero, m'ho vaig passar molt bé també. I no, la veritat és que són moments molt bonics i, ostres, tenir un bon equip de gent que juga a diferents llocs, arribar a un punt de confiança i d'amistat, que només ens veiem 4 o 5 vegades l'any tots junts, i jo crec que aquesta força que ens uneix a tots doncs fa que haguem pogut assolir aquests 3 campionats de Catalunya i haguem pogut anar junts a Espanya. Més que res per les ganes i el fet de passar-nos-ho tan bé fa que ens esforcem per aconseguir-ho. L'any que no vaig participar perquè estava lesionat, he tingut molta mala sort els últims anys amb això i bueno, l'any que vaig estar lesionat va ser una pena perquè no vaig poder disputar ni les finals de Catalunya ni el campionat d'Espanya, però bueno, per sort els vaig poder acompanyar i estar allà i viure l'experiència d'estar en uns campionats d'Espanya que la veritat és que és de les millors coses que et poden passar com a universitari. Jo he tingut molta mala sort en aquest sentit, ja que ja des dels 18 anys vaig començar a tenir problemes amb els ombros. Als 19-20 vaig decidir operar-me, em vaig haver d'operar els dos. Vaig estar pràcticament un any parat. El següent any vaig seguir tenint problemes de luxacions als braços. Vaig estar igual entre 3 i 6 mesos parat. I l'últim any, per desgràcia, també he patit luxacions de colze. Bueno, són moments, jo crec que és el més complicat i el més difícil per qualsevol esportista. Penso que has de ser molt fort mentalment, físicament també, però sobretot mentalment per saber-ho portar bé i tenir confiança en tornar, tot i que també és veritat que cada cop costa més i quan et lesiones, tornar a començar és molt difícil, suposa un esforç immens i bueno, la veritat és que jo diria que mai m'he acabat de recuperar del tot encara de les lesions que he tingut, ja sigui mentalment, físicament, una mica de tot. Bueno, jo penso que després de 5 anys penso que he participat dintre el servei d'esports en tots els nivells pràcticament, fent d'àrbitre, jugant amb la selecció de futbol de la universitat, participant a les competicions internes i, bueno, de fet, participant molt activament, implicant-me una mica en tot, que el dia a dia, el treball del dia a dia, de l'esforç de cadascú en voler millorar, en voler cada dia aixecar-se i ser millor com a esportista, treballant ja sigui si és tenista doncs el tennis, el futbolista amb el futbol, però dedicar-hi sobretot moltes hores, sacrificant moltes i moltes coses i realment tenir una ambició i una ambició que és aquesta, no? Ser el millor. Llavors, si ajuntes l'ambició amb l'esforç i talent, i que sempre es necessita tenir talent per això, llavors jo penso que es pot arribar a ser més esportista. Jo la donaria als jugadors que han tingut l'oportunitat aquest any de poder pujar a segona B, no? L'Àlex Granell, que ja no juga en la selecció aquest any, però que ha assolit l'ascens amb el Llagostera, en Micaló, que se'n va també a segona B, a Maó, diria, i en Martí Bertrina, que és el porter, que aquest sí que ha estat i que també ha assolit l'ascens amb el Llagostera, no? Penso que amb els joves que són, tenir aquesta oportunitat d'arribar a la professionalitat pràcticament en l'esport que més ens agrada, que és el futbol, doncs jo penso que se'l mereixen molt. A mi em van posar xinxant i, bueno, si no ho he notat, doncs perquè tinc els ulls així una mica xinats, soc mig indonès, doncs bueno, bàsicament per això, no? Perquè sóc així, em deien xino, els meus amics em diuen xino i se'm va quedar xinxant.
Després del pas per l'UDG, doncs, he decidit anar-me'n a Barcelona, ja que després de 5 anys aquí a Girona, doncs, m'ho he passat molt bé i penso que tot el que havia de fer ho he fet. I per seguir creixent a nivell personal, doncs, penso que és un repte, em vaig allà, vull ser, em veig treballant, de fet he trobat una feina, i seguir formant-me esportivament com a entrenador de futbol i acadèmicament, doncs, de moment no ho he decidit. Primer en treballar i treure'm els títols d'entrenador penso que tinc suficient i després ja ho veurem. Si pogués, la vida universitària doncs és la millor, no? Sobretot els primers anys, que estàs més despreocupat i disfrutes molt el que és el marxar de casa, el fer amistats noves, el buscar-te una mica la vida, bueno, totes aquestes coses. Tots els canvis són bons i jo penso que de tot s'aprèn i això, l'experiència de començar la vida universitària, doncs és molt bonica per tothom, no? El Barça, Messi, el millor entrenador del món, el segon millor entrenador del món, Barcelona, Rebeldes, Pulp Fiction, Common People, The Pulp. Doncs jo vull donar un agraïment especial, bueno, a tots els treballadors del Servei d'Esports i en especial a l'Adam Fontes, Brunet, que és de les millors persones que he conegut, tant a nivell universitari com personal, i que aconsello a qualsevol estudiant que entri a la universitat i sigui aficionat a l'esport, doncs a conèixer-lo i que si té la sort de poder entrar a el que és la selecció de futbol o qualsevol selecció, no? Però en el meu cas, en la de futbol, dintre la universitat poder és de les millors coses que m'han passat i sobretot ha estat gràcies a ell, no? I la veritat és que espero que segueixi molts anys i que pugui fer gaudir a moltes generacions.